aquestes obres, unes obres molt complicades. I ara què? Doncs ara tenim aquest pas fins d'aquí, certament. I ara què més, no? Quan després anem a fer allà una miqueta d'alguna cosa de picar, veureu que darrere hi ha uns plafons, i en aquells plafons trobareu més informació del que més ha de passar. I han de passar dues coses. Per una banda, ha de passar que arreglem una miqueta aquí a l'exterior del camp, que realment doncs, no està en les millors condicions, igual que el carrer, aquest carrer que puja cap a darrere del sector Vallbona. Aquest carrer d'aquí, que si heu passat darrerament ho haureu fet molt a poc i amb molt de compte, perquè realment està ple de forats. I en què el talús també està en molt males condicions i va caient molta sorra. Doncs aquí ja està en licitació unes obres per justament arreglar tot aquest carrer, per tornar a urbanitzar. Es fa allà un cal, doncs s'arregla totes les parets, es fa que no pugui haver-hi més despendiments, es posa enllumenat, es refalta tot el carrer, i allà on l'amplada és suficient, doncs també hi haurà algunes places d'aparcament, d'acord? Però sobretot el que ha de servir és una via doncs, de connexió amb el camp, també quan hi ha riarades, doncs una ruta allò, alternativa, i que serveix també perquè aquí no es faci un tap, que hi ha un cert perill d'entrada sortida, i que es pugui doncs, evacuar tranquil·lament cap a darrere, d'acord? Aquesta és la primera actuació, que veureu allà doncs, tota la informació. De memòria ara a l'import no me'n recordaré, però ho tenim allà, eh? Crec que està entorn a 200-300 mil euros, no me'n recordo ara de memòria, ara ho confirmarem. Sí. I l'altra i això està en licitació, és a dir, que ara està en aquest moment en què les diferents empreses es poden presentar la seva oferta econòmica, i si tot va bé, sabem que s'han presentat, per tant, si tot va bé, doncs són unes obres que començaran en els propers mesos, d'acord? En els propers mesos són unes obres que començaran. I quina és l'altra obra prevista? Doncs aquella que molts veïns d'aquí, que sou de Vella Park, doncs és necessària, no? És, des d'aquest punt arribem perfecte a connectar amb el poble, però falta l'últim trosset. I l'últim trosset també sembla molt fàcil, perquè està aquí mateix a Vella Park, no? Està aquí mateix. De fet, torno a dir, hi ha persones que ja ho fan ara mateix, eh? Hi ha gent que dia a dia doncs, puja i baixa, hi ha una miqueta un caminet que puja i després, passat el camp, entra per dintre les parcel·les. Ara hem arreglat, i és un compromís que teníem, que a partir d'ara doncs, mantindrem la riera d'aquí fins a Vella Park tota neta de canyes, i també hem mantingut un lateral de la riera, quan passes el camp, el lateral, doncs també net. I allà hi ha un pas ara, si algú després està per aquí, vol conèixer-ho perquè no ho coneix, pot pujar i pot veure-ho, d'acord? Però el que caldrà és fer una connexió d'un pas com aquest que tenim aquí per continuar d'aquí fins a Vella Park, d'acord? Això ja hi ha el projecte fet. El primer tram es fa doncs, un pas que estarà aquí en aquest costat d'aquí, fora de la llera, amb seguretat com ho tenim aquí, i després passem a l'interior, fora de la llera, i continuarà havent-hi un pas de 3 metres doncs, d'amplada, amb llumenat, amb vent pavimentat, amb les tanques de seguretat, el que pertoca, d'acord? I en quin punt estem? Doncs ja el projecte fet, ja la partida econòmica, els diners per fer-ho ja, i l'únic que ens falta en aquest cas és que del camp fins a dalt a Vella Park hi ha tres propietats diferents, hi ha tres parcel·les diferents. Nostres una, del mig de l'Ajuntament, podríem dir, però les altres dues no són nostres encara. I en això estem acabant de negociar, de tramitar, de gestionar aquestes dues altres propietats. I en aquests moments no us puc dir si serà molt curt o més llarg. Serà. Sigui més curt o més llarg, serà. Això serà una realitat que arribarà. Quants mesos o quants anys? No us ho puc assegurar. No molt, no molt, ho tenim més a prop. I si tot anés bé, si tot anés bé, podria ser doncs, més immediat. Si en el millor dels casos, abans d'acabar l'any, potser aconseguim aquest acord amb aquests propietaris. Però no us ho puc assegurar, perquè és una cosa que no depèn directament de l'Ajuntament, sinó que ha d'haver-hi també voluntat de les altres parts, d'acord? Però està previst això, aquest camí que pugui arribar fins a Vella Park, i de fet està previst que l'última parcel·la de dalt de tot, tocant a Vella Park, doncs allà es pogués adequar també una zona més ampla perquè pugui haver-hi un aparcament de vehicles que també serveixi com a bossa auxiliar del propi equipament o dels propis veïns i veïnes de Vella Park, que alguns ens diuen, visc a dalt de tot, però jo si pogués deixaria el cotxe a baix i baixaria caminant. Perquè com heu vist, connectaríem a Vella Park amb el centre de la plaça, doncs en 20 minuts es podria fer caminant. I aquest és l'objectiu, que caminant, en bicicleta, de manera segura, doncs es pugui fer aquesta mobilitat sostenible. Fins aquí les explicacions, jo us convido a veure els plànols, que hi ha dibuixos, hi ha quatre informació, hi ha imports, hi ha terminis, de quan duraria, en quin moment estem, d'acord? I moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar, fer aquesta posada en marxa d'aquesta passera que ja queda doncs, en funcionament a partir d'aquest moment. Moltes gràcies.
a tots i a totes.